ompli de festa en festa, avui visitem la localitat de Massanassa per a gaudir, junt amb els veïns i veïnes, d'unes dels actes més importants de les seues festes patronals. Parlem de la cavalcada de Sant Joan, una de les celebracions més importants on les carrosses plenen de color, de diversió i, com no, de tradició, els carrers de Massanassa. I com no, pues hem de parlar amb l'alcalde de Massanassa, Paco Comé, bueno, que gaudint de les festes patronals, no? Pues sí, gaudint de les festes, gaudint de la companyia de la gent, d'encontrar-se per els carrers, i avui en un acte des que espera tot el poble i des que també és que organitzem mos agrada, perquè estem donant-li la categoria i recuperant la categoria que tenia la cabalgada de Massanassa, que fa pues, moltíssims anys era la millor de la comarca, i això és el que estem fent ara possible a altra volta. Moltíssimes associacions, moltíssimes carrosses que participen en aquesta cabalgata que, com tu has dit, l'esteu recuperant. L'estem recuperant, l'Ajuntament està pues, posant les carrosses a les associacions, està donant els caramels, està evitant que isquen tractors, que són més perillosos, i al final se li està donant pues, aquest plus perquè aquesta cabalgata siga la il·lusió també dels xiquets i de més major. Bueno, conta'ns un poquet com va anar aquest acte, aquest recorregut. Bueno, el recorregut és el recorregut clàssic de sempre per dins del poble, però el que se fa de tota la vida, des de fa moltíssims, moltíssims anys, és el recorregut que se fa. Passem la carretera i tornem a vindre i acabem en la plaça de l'Església. Alcalde, veure com les associacions participen en aquest acte tan important en la localitat i veure com els veïns i veïnes suporten aquesta cabalgata i que omplin els carrers per a gaudir d'ella, què significa per a tu? És un orgull, una alegria molt gran i una satisfacció, i sempre estic agraït a les associacions que al final són les que de veres col·laboren amb nosaltres i fan i li donen aquest color i aixa, pues, el que és esta cabalgata de Massanassa, que l'estem recuperant entre tots. Com valoraries de moment com estan transcorrent les festes patronals? Pues estan transcorrent, pues, detecte moltíssimes ganes, perquè bueno, pues passarem ja, no fa tant aquest episodi tan lamentable que va ser la pandèmia. L'any passat ja poguérem celebrar unes festes prou normals i ara ja se celebren en total normalitat. La gent està participant moltíssim, que el que al final és bonic, no? I lo que volem, que la gent participe, disfrute i se ho passe molt bé. I ara ja encara la recta final de cara a la fi d'aquestes festes patronals. Bueno, sí, avui esta nit hi haurà un espectacle també, després demà tenim l'ofrena, ja venen els actes pues, més, pues, la despertada de Sant Joan, una mascletà, bueno, la missa, una mascletà, i després la professió en honor al Santíssim Crist de la Vida, que bueno, ja se sap la devoció que se li té en este poble. És l'acte ja que culmina en unes festes. I en seguida m'emprendrem música i festa, perquè així no parem. El 26 aniversari se complix ja de música i festa. Un nom per a l'alcalde. Moltíssimes gràcies i a gaudir molt de la cabalgada. Moltíssimes gràcies a vosaltres i benvinguts. Gràcies. Els anys estem ací. No som de Massanassa, però tenim família i Mossagrà. Som de Catarroja. Però s'ha de vindre ací a Massanassa, coi. És la millor cabalgata de tota la contorna. I anem a agafar molt de caramelos o no? Sí. On estan les bolses? El iaio.
iaio. De categoria. En caquet tenim un pau de... En caquet, ahir que hi ha un bac, m'ha trencat la muñeca. Però bueno, vos aneu a reprear caramelos, també. Ah, no, mira, no faltava, mira, faltava pels nens, pels nens. Sant Joan i fins al dia d'avui a tope. Què és el que vos agrada de participar en aquesta cabalgata? La festa, el comboi, tot, tot. És que és un dia super especial per a tots nosaltres. La d'aquí de Massanassa és molt bonita. És grande i és molt bonita, la veritat. Genial, hemos tenido muchas cosas, muchos regalos, muchas pelotas, genial todo. ¿Nos puede enseñar la bolsa que tenéis por ahí? Ahí va. Enseña la cámara, que habéis cogido. De todo, media cabalgata por lo menos. Que disfrutando con la familia, ¿no? Aquí con los niños. ¿Qué es lo que más os ha gustado de la cabalgata? Bueno, para de tirar cosas para los chiquillos disfrutando. Y disfrutando, como no, también de las fiestas de Massanassa. Claro. Y ahora ya la recta final. Ya acabándose ya. Cabalgata de Sant Joan arriba al seu fi. Massanassa ha gaudit d'un dels actes més importants de les seues festes patronals, on els més majors, com els més xicotets, han arreplegat moltes golosines i, com no, se ho han passat d'allò més bé.